Vichy Catalan t'ofereix aquest espai. Disposar de noves fonts d'energia que substitueixin el petroli s'ha convertit en una necessitat de primer ordre en la nostra societat. L'hidrogen podria ser la millor alternativa ecològica als combustibles fòssils. S'obté trencant molècules d'aigua. Però per a dur a terme aquest procés, a banda d'un aport d'energia, són necessaris materials que actuïn com a catalitzadors. Els materials nanoporosos, amb una arquitectura de petits orificis a la nanoescala, poden ser la solució d'aquest problema. Eva Pellicer és doctora en Química i investigadora Ramon y Cajal al Departament de Física de la Universitat Autònoma de Barcelona. Per obtenir hidrogen és necessari trencar una molècula d'aigua, formada per 2 àtoms d'hidrogen i un àtom d'oxigen. Per tal que aquest procés químic sigui possible, són necessaris certs materials que actuen de catalitzadors. Actualment, el platí és el catalitzador estrella, però és un recurs escàs, difícil d'obtenir i, per tant, molt poc rendible a nivell econòmic. L'objectiu de la recerca del grup de la doctora Pellicer és aconseguir materials alternatius molt més abundants i molt més barats. Busquem noves composicions i al mateix temps utilitzem els fruits de la nanotecnologia, és a dir, fem aquests materials que en diem nanoporosos. Què vull dir? Doncs que estan plens d'uns poros, d'uns foradets molt petits a la nanoescala i, per tant, és una nova arquitectura de material que, a part que està formada per materials molt més abundants, afavoreix moltíssim aquesta reacció. Tot i que l'hidrogen és el gran candidat per a substituir el petroli, la seva implantació massiva encara no és viable a nivell econòmic. Existeixen altres combustibles, però cap de les alternatives ofereix els avantatges de l'hidrogen en termes de sostenibilitat. Algunes d'aquestes alternatives tenen problemes, com per exemple el biodièsel, que està basat en líquids sintètics obtinguts industrialment a partir d'olis vegetals o greixos d'origen animal. Vol dir que estem destinant conreus que podrien ser per al consum humà a conreus per produir combustible. Alguns experts assenyalen que les reserves de petroli s'exhauriran d'aquí a mig segle. A més, la contaminació que produeix l'ús dels combustibles basats en aquest recurs i els efectes sobre el medi ambient fan indispensable avançar en la cerca de noves alternatives que siguin respectuoses amb el medi ambient. I en aquest procés, la nanotecnologia serà una peça clau. La matèria a la nanoescala fa que apareixin nous fenòmens, noves aplicacions i propietats millorades, és a dir, els materials presenten unes propietats molt més bones que quan treballem amb materials màssics. Per tant, això ens obre tot un món de possibilitats que abans no teníem. Vichy Catalan t'ofereix aquest espai.